Saber com caure a l'aigua és fonamental per evitar ofegar-se. Practicar les caigudes és un dels exercicis bàsics que es fan per no tenir cap ensurt. No obstant, el consell bàsic i primordial que es dona a les famílies en la campanya Cap nen s'ofega és la vigilància constant dels menors. Tot i tenir nocions de natació, com que les caigudes acostumen a ser accidentals, el que trobem és que no tenen l'habilitat suficient com per recordar el fet que s'han de girar boca amunt, com pel fet de cridar, que no criden. El silenci infantil és silenciós. Els pares sovint s'equivoquen, pensen que el nen farà soroll i no en fan. Un nen petit s'ofega en menys de 20 segons i amb silenci. La segona causa de mort per accident en menors de 14 anys és l'ofegament i el 98% es produeixen en espais no vigilats. Més d'un centenar de famílies han participat en la jornada de prevenció d'ofegaments i han après molt bé les lliçons. Doncs he après sobretot que hem d'insistir a fer exercicis abans que hi hagi un problema perquè els nens sàpiguen reaccionar quan realment hi hagi aquest problema. Quan cau a l'aigua per ajudar-lo a que aprengui a no ofegar-se. Perquè quan cau, caigui mirant cap a dalt, ho faci ell aquest moviment i després que sàpiga tornar a la vorera. I bueno, ha estat molt bé. Extremar les precaucions i la vigilància quan els menors estan prop de l'aigua és fonamental per evitar qualsevol accident. De fet, no cal tanta aigua com la que hi ha en aquesta piscina perquè un menor s'ofegui i sempre s'ha d'estar atent. No oblidem que l'estiu passat un menor de 2 anys va morir ofegat en una font pública. Laura Soler, TV3, Barcelona.